Bon dia, Àngela. Idò, aquest matí els controladors aeris han tuitejat que un avió DCJet amb destinació Gatwick, que sortia ahir a la mitjanit d'aquest aeroport, va haver de fer mitja volta perquè un dels seus motors, en concret el segon motor de l'ala dreta, va sobreescalfar-se i va començar a fer fum. Davant aquesta situació, lògicament, el comandant va decidir donar mitja volta i va aterrar d'emergència, però sense problemes, posteriorment aquí a Escodolar. A part d'aquest incident, que també ha obligat a recol·locar tot el passatge en un vol de la mateixa companyia aquest matí, a banda d'aquest incident, avui també el mal temps que hi ha al cel, a l'espai aeri europeu, ha provocat alguns retards als aeroports de les illes. Aquí a Eivissa, per exemple, hi ha hagut 3/4 d'hora de retard d'un vol procedent de Düsseldorf i 1 hora de retard d'un altre vol que venia des de Belfast. El mal temps no només ha afectat també aquí a Eivissa, sinó que també a Son Sant Joan, on avui 2 vols internacionals han patit retards de fins a 4 hores per aquest motiu.